Amb el tema de les quotes, ha passat a tot el col·lectiu de treballadors autònoms i autònomes. La veritat és que, eh, en part, eh, no ens hem sorprès perquè la cinta de la ciutat social mai l'havien retrocedit ni tirat enrere. Nosaltres el que demanem és el que ja deia el decret. Totes aquelles persones autònomes que hagin accedit a la prestació extraordinària per cessament d'activitat per qualsevol causa que la llei així eh, ho permeti, sigui perquè la seva activitat ha estat declarada en un estat d'alarma i ha ha hagut de baixar la persiana, com aquells que puguin acreditar una reducció del 75% de la seva facturació, doncs bé, el que demanem és que imminentment la societat social faci el retorn de la part proporcional de la quota amb aquests autònoms i autònomes.